De benestar, perquè si ja se pugui valorar d'un carrer saldo d'aquest casc antic, coix a peu, i pugui gaudir i disfrutar d'aquests carrers amples i d'aquestes terrasses que volen quedar. Això és una aportació que ha fet la Conselleria de Turisme. Aquest pla era en principi molt més ambiciós, però el vam haver de reduir per motius econòmics. L'Ajuntament de Muro ha participat amb uns 600.000 euros i la conselleria amb 1.300.000 euros ha aportat, que diríem, amb un parell d'anys a fons perdut. Jo crec que no ha sigut gràcies a la conselleria per haver aportat aquests dos mesos i no vull oblidar l'empresa Coetza, una empresa que ha executat les obres, probablement això no l'ha de dur quan diuen els pallorres a l'esquena perquè no han pogut complir els plaços així com els venia. Però jo crec que tenim pel temps que era el nou i des d'aquí li vull donar gràcies per haver ajudat les obres en temps i de manera molt bona. Per tant, res més. Gràcies, doncs bé. Gràcies a la gent del poble que ha suportat aquest temps perquè això molesta les demanades i gràcies a l'empresa que també m'ha ajudat. Per tant, gràcies a tots. Senyor Banda de Muro, senyors regidors, director general, senyores i senyors, com a conseller de Turisme del Govern de les Illes Balears, és per jo una satisfacció avui ser aquí a Muro per poder inaugurar aquest carrers, aquest empedrat de carrers que ajuden a les Illes Balears a desestacionalitzar. Com veureu, això està fet dins un pla de la Conselleria de Turisme, que és un pla D, un pla que serveix per allargar la temporada, perquè a les illes no només vivim de sol i platja, que és important, a més, mirau si és important, que ara justament quan havíem de xerrar ha sortit aquest sol tan magnífic, sinó que a més han de fer que les temporades s'allarguin, que hi hagi més de 6 mesos que estiguin oberts i que hi hagi turistes que ens visitin. I els turistes, quan no venen en els mesos de juliol i agost, volen conèixer més coses, volen visitar, volen conèixer la nostra cultura,
volen disfrutar de la nostra naturalesa, volen practicar esports, però sobretot volen conèixer quins són les ciutats i pobles de l'illa de Mallorca. I per això és molt important, no només per residents, que aquests carrers del casc antic, del centre antic de Muro, s'hagin arreglat i serviran d'un atractiu turístic més. Jo m'ho vull sumar a les paraules d'Esbalda, agraint a l'empresa Coexa l'esforç important que ha fet i felicitar l'Ajuntament de Muro per poder comptar a partir d'avui amb aquest espai que podran disfrutar no només els ciutadans de Muro, sinó tots els ciutadans de les Illes Balears i sobretot els turistes que ens visiten. Moltes gràcies.